Ara seran els xiquets i xiquetes de l'Illes Botànic Cabanilles. Recitaran poemes de Nelo Navarro. Biografia. Nelo Navarro naix el 1960 a la Vall d'Uixó. Periodista d'ofici, ha treballat a diversos mitjans de comunicació, escrits i audiovisuals. L'any 1995 va publicar el seu primer poemari, L'Anafra del teu monoble, amb què va guanyar els Premis de la Mar Miquel Pérez i Segarra de Castelló. Des d'aleshores han vist la llum 8 poemaris, premiats tots a diversos certàmens arreu dels territoris de parla catalana. En el camp de la narrativa ha publicat la novel·la La pantagruèlica Guerra de Miquel Miracle i 3 llibres de relats, Cantó de la Dula, Les quatre banderes, Premi Cinta de Castelló, de Pujol 2003 i Les mans i altres relats de guerra, amb el qual obtingué el Premi Josep Pasqual Tirado de Castelló en 2015. És també autor de 2 volums de narrativa infantil, El camí secret de l'aigua i La plaça dels paraigües perduts, i coautor del llibre de llegendes populars Els fills de la memòria. Actualment dirigeix l'editorial Trencaptimons. Del silenci i la solitud. A voltes descaudeix el silenci del cane més tímid de la meva infància i deixa anar entre els dits de les mans del cordill antigues solituds. Refaig lentament carrers diafans, amb façanes pintades de blanc i blau, xarxes esteses al sol, palmeres amb pensons de làtics, barques que eixen a l'encesa, del guarda igualit del pare i de la mare, granotes verdes i pixamins de la fava rosloa, els meus peus descalços i bruts, xiquets de pell bruna i trenes llargues i negres com la sabetja, bous envolats, misses de 12, suades sessions de cinema d'estiu, turistes alemans i francesos que ens miren de reull quan passàvem en cotxe pel camí real, aixecant una polseguera de terra roja complia tota la casa, gossos pixant a les cantonades, mestres de mirada fosca, soterrats amb cotxe de cavalls, bicicletes rovellades com els celtes capvespres de tronada, centor de peix, i en acabar de rapar-me l'ànima em mire les ungles i la molla dels dits, i aviadament em pose les ulleres i cerque les enllunes, la serradura i les burumballes, la sorra i les pedres, els caragols i les petxines, que la memòria de qui vaig ser s'alimenta el palmell de les meues mans. I, ai las, no us podeu imaginar com em pesa aquest massís solatge, que en definitiva em fa veure sense cap mena de compassió qui sóc ara. Senyals, la meva infància la garrotetxen dones amb els cabells despentinats, instal·lades permanentment en un valor heroic que les feia caminar per la carretera de la vall, amb cistelles plenes de peixos al cap. I també homes, drets de cara a la mar, interiorment extingits en la seva essència i la violència de les seues contínues renúncies. Crustres de sang seca als genolls i taques de quitrà les mànegues i els camals ornaven aquells dies. I, en la fosquetxada, prinfilades navalles d'atxavetxa, ferint l'amulet, líquid i febril, una lluna entossudida a il·luminar els ossos dels nostres morts, vençuts, ocults, aclaparadorament anònims, sota les pedres, els bancals d'ametllers, garroferes i oliveres de la Serra d'Espadà. Els nostres peus descalços trepitjaven les algues, el codolar i la sorra de la platja. Avançàvem sobre un rastre de sal sense qüestionar mai el nom del camí. Érem infants marcats amb cendres de solitud al front que obríem una finestra i esbrossàvem amb els ulls l'ambre de les hores, fins que ens estallaven contra la fulla esmolada on la mar i el firmament s'acaronaven, i convertíem el desig de la mirada en la més brutal i la més utòpica de les aventures. No mai he volgut penedir-me d'aquelles veus, d'aquell parlar i somiar en fecunda solitud, gravat amb rovell, contradirecció, sobre el drap tímid i llunyà de les veles llatines, encara sent profundament meu tot aquell temps. Els meus desterraments d'aleshores naixien de les fulles esquerpes dels tamarius, dels batecs selvàtics, dels herbassars, de l'alè,
engatat dels cirerers, del cant punxant de les cucuts, de la torba cendrosa de les sequies, i teixien en els meus dits calabrots solis de silenci que mai no he sabut explicar-me. Resolàvem els nostres secrets amb afany, gairebé amb excitació. Conjugàvem meticulosament cada espasme de temps. Revivíem fins i tot cadascuna de les paraules que mai no arribaven a existir als nostres llavis. Tots els nostres desitjos s'ofegaven en els baixos de sorra de la platja, seguint a les moles d'alatges i a la drogs en els seus salts atrotinants. El nostre espírit s'assemblava més enllà de la infinita mar. Grumets de boira buscaven la treva d'esculls inassolibles per convertir-nos sobre les seues arestes de sang, molt poc a poc, com qui forja el destí del fil d'una corbella, en els mariners que som ara.